Hola, soc Cristina Font i això és La Criminologia pot portar arracades. M'agradaria deixar aquest missatge per a desitjar a tota la comunitat catalanoparlant un feliç Nadal i un pròsper any nou. A més, sempre ho diem això, un pròsper any nou, que ho sigui molt, que sigui molt pròsper i que sigui molt nou. I per a tot això m'agradarà comptar amb la vostra subscripció per aconseguir augmentar el contingut i la qualitat del mateix, no només en la seva part tècnica, sinó principalment també en la seva vessant de contingut. Repetint-me en aquest punt perquè és importantíssim que entenguin que és l'únic canal a YouTube que contempla comunicació i criminologia basat en un i fonamentat molt especialment en el contingut pedagògic de la mateixa. Hem parlat amb Àngel Velasco, una entrevista pòstuma meravellosa que ens deixà en relació al perspectivisme i al crim. També hem parlat de poetes i poesies molt interessants en relació a tots aquests temes, i una temàtica que també ens ha conduït a parlar d'assumptes més bursàtils i econòmics seguint totes les eleccions que s'han anat portant a terme, però molt principalment focalitzant-nos a la d'Estats Units. Vam encertar-ho tot. Seguiu apostant per nosaltres? Us esperem. Casa vostra és casa nostra i sempre casa nostra serà casa vostra.